Mi abuelo fue un llaurador, mi abuelo fue un llaurador. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llaurador, i asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vespre a tots i totes, benvingut a aquest nou episodi de Va de vie, una crònica de Radio Pego dedicada al bin natural. Avui parlem de l'agricultura biodinàmica, un tema bastant polèmic. Amb la revolució industrial al segle XIX i principi del segle XX, el món va canviar i la humanitat amb ell. Tots els nostres productes de consum van ser mecanitzats, normalitzats i estandarditzats per al nostre millor benefici. Hem guanyat en qualitat de producció, en seguretat alimentària, en economia de matèries i d'energia. Al final hem millorat considerablement el nostre confort de vida. Però sempre hi ha un però en les bonisques històries. All màgic come with a price. Allà on hi ha la màgia hi ha un preu. Aquesta revolució ens ha fet perdre la poesia i les emocions que ens acompanyaven en què produïm en les nostres mans des del començament de la humanitat. Els tallers d'artesans, les finques dels llauradors, han canviat per llocs confinats i higiènics gestionats per científics amb bates blanques, un pragmatisme i una precisió imparables. Al principi del segle XX, un alemany anomenat Rudolf Steiner va crear un moviment, l'antroposofia. Es tracta d'un corrent filosòfic que reuneix temes del budisme, de l'hinduisme i fins i tot del cristianisme. Ens trobem així entre espiritualitat i religió. Rudolf Steiner veu en la revolució industrial una aniquilació de tot que està vinculat amb la natura i l'univers. Donc, va imaginar una mètode agrícola que respecta el seu precepte i això va ser l'agricultura biodinàmica o simplement la biodinàmica. La principal diferència amb una agricultura ecològica és que la biodinàmica recorre a principis, diem, esotèrics com la suposada influència de la lluna i de les planetes. Tornarem a parlar d'agricultura ecològica. Un segle després, ens trobem davant una increïble contradicció. D'una banda, no hi ha estudis ni proves científiques sobre la biodinàmica que garanteixin una millora eficàcia en comparació amb una agricultura ecològica. I, d'altra banda, el fet que gairebé la majoria dels productors de vins naturals utilitzen les receptes de la biodinàmica. Rudolf Steiner declara que el desenvolupament de la vida a la Terra no són només fenòmens físics o biològics, sinó que també estan influïts per forces de la natura viva, espiritual, còsmica, terrestre i extraterrestre. Això és una visió oposada al materialisme científic. Per exemple, l'influència de la lluna en els éssers vius, tant plantes com animals, és una creença molt antiga. Tanmateix, continua sent infundada, ja que no tenim cap prova que ho siga. El calendari lunar s'utilitza en la viticultura. La lluna creixent afavoreix
afavoreix la pujada de la sama és la primavera lunar. En canvi, en una minvant és el moment de la poda. Tots els agricultors i viticultors que conec utilitzen aquest calendari. Millor encara, fan servir l'astrologia. Us jure, a vegades que em costa un poquet defensar aquest moviment. En les seves conferències, Rudolf Steiner presenta preparacions destinades a millorar la qualitat de la fertilització a partir d'elements que considera com essencials. Aquests elements són la sílice, el calci, el potassi, el fòsfor, el sodi, el nitrogen, l'hidrogen, l'oxigèn, el carboni i esdeveniment el sofre, un element del qual parlarem sovint en les properes cròniques. Aquestes preparacions que podem considerar com homeopàtiques, numerades de la 500 a la 507, es pulveritzen sobre el sol i sobre els cultius i també s'empren en l'elaboració de compost. La preparació 500 és probablement la més coneguda. S'obté a partir de fems de vaca que roman 6 mesos a l'hivern en banyes de vaca soterrades en el sol. Tot això pot semblar boget, però cal precisar que aquestes preparacions estan estandarditzades a nivell europeu. També s'empren plantes medicinals com la valeriana o la cua de cavall, que s'utilitzen en forma d'infusions, decoccions o purins. Alguns dels nostres oients estaran decebuts perquè això no és una agricultura vegana. També s'empren òrgans d'animals en les preparacions, vexiga, intestins i crani d'animals domèstics. L'organització que regula i certifica l'agricultura biodinàmica es diu Demeter i és present a tot el món. Ara escoltem el testimoni d'Anscari, un tècnic agrícola que va estudiar la biodinàmica en 2001. Hola, amics i amigues de Va de Vi. Com molt bé comenta Jerome, Rudolf Steiner va ser una persona que va crear un mètode d'agricultura, a més d'una escola de coneixement, per a solucionar els problemes que tenien els llauradors i les llauradores en el nord d'Alemanya. Aleshores, és un mètode que funciona molt bé quan se donen les mateixes condicions que existien per a on es va crear, perquè aporta moltes solucions en latituds on, per exemple, n'hi ha molta humitat, per exemple, n'hi ha un gran contrast de luminositat entre l'estiu i l'hivern, n'hi ha un gran contrast de temperatura i, a més, n'hi ha molta pluviometria. Això és un concepte molt important per entendre que el mètode biodinàmic li fa falta que la terra tinga una quantitat d'humus més gran que d'argila. Per tant, és el gran cavall de batalla que tenim així en les terres mediterrànies, perquè així la estructura física i química del terror, dels sols dels viticultors o dels llauradors és completament diferent als sols d'Alemanya. A més, per exemple, utilitzar el fem de vaca és gastar perquè o tens vaques en la finca o és un lloc on normalment o habitualment o tradicionalment han pasturat les vaques. Per tant, queda tota aquesta microbiologia que és capaç d'entendre i transmutar molt ràpid quan se li posa fem de vaca. Per a les latituds mediterrànies és difícil que el mètode biodinàmic funcioni al 100% en tot el seu potencial perquè no tenim les mateixes condicions. Entonces, així n'hi ha que traçar diferents estratègies i elaborar diferents preparats per a poder donar solució a tots els problemes o tots els tractaments que n'hi ha que fer per a mantenir un cultiu en perfecte estat. Per exemple, un agricultor biodinàmic de secà, de vinya, d'oliva, d'almeler, de garrofa, pot tindre millors resultats que un llaurador d'horta o de frutes tropicals perquè la intensitat que requereix els tractaments per aconseguir produccions li fa falta una adaptació local. Però sense cap dubte el mètode biodinàmic és un mètode en el que aconseguim avançar sense fer mal ni a la terra, ni a les plantes, ni a les persones. Malgrat tots els seus detractors, els instituts
instituts oficials de recerca agronòmica publiquen regularment articles en favor de l'ús de l'agricultura biodinàmica. Per exemple, en 2018, un estudi va concloure que les plantes cultivades en biodinàmica s'adapten més fàcilment al canvi climàtic. No obstant això, tota la comunitat científica segueix sent molt crítica davant aquestes pràctiques. Molts científics denuncien Rudolf Steiner i el considera com un charlatà. Jo mateix soc algú pragmàtic que sempre està del costat de la ciència. Conec també els seus límits. Millor dir, el seu lent progrés, perquè no hi ha lloc per les aproximacions. I això està molt bé. Avui dia, hi ha diversos corrents dins l'antropofísia i la biodinàmica, però els viticultors són primer agricultors, abans de ser antropòsofs. La constatació està clara. Durant els 5 anys que he seleccionat vins, tots són fruit d'una agricultura biodinàmica. Casualitat? A vosaltres de fer-vos una opinió. Adeu i salut! I és moment d'estar units